va arribar a ocupar una plaça de professora eslavista a la Universitat de Barcelona. I en tant, produeixo amb aquell poema d'escollit del Rosti de la Judit i el Barmeda. Умов вчера неповторимый голос, и нас покинул собеседник рощ. Он превратился в жизнь, дающий колос, или в тончайший им воспетый дождь. И все цветы, что только есть... И immediatament traduïa el seu poema rus a l'anglès. I a vegades anava més ràpid ell traduint que ella retocar l'original del poema. Parlant de la literatura russa, tenim aquí el gran mestre, el Ricard San Vicente, que ha fet tantes coses per la literatura que ara, no, que està, es manté al Departament d'Eslaves de la Universitat de Barcelona, que serà una de les persones que intervindrà, és un també dels històrics de la nostra associació, i t'agraïm, hòstia, merito, per tu, companyero. Que intervindràs ara acompanyada de dues de les seves deixebles, la Xènia Diakonova, que ens farà observar tres poetes diferents. Farem una mica de lectura, una mica de comentari, farem més o menys un quart d'hora cadascun, i la Judit Díaz Berneda, que també estava amb aquest paquet de... que casualment ha estat a Rusos. Tenim un quart d'hora per cadascú, no, Vilà? Doncs si voleu passar amb el lloc. Un breu comentari a les paraules de Joaquim Marco, que jo sóc deixeble de l'Helena Vidal, és a dir, deixeble i company, en certa mesura. Gràcies a l'Helena Vidal jo vaig arribar a la Universitat de Barcelona i sí, està jubilada, i evidentment la seva col·laboració tant en el terreny de la docència com el de la traducció, en alguns casos de poesia, com el cas de Pushkin, per exemple, doncs ha estat notable, no? Encara que, malgrat que es troba perfectament de salut, és una activitat que suposo que amb la jubilació ha renunciat a ella, cosa que és una pèrdua, no? Però amb les seves traduccions, especialment de Pushkin i algunes altres obres poètiques al marge de la prosa, però en el terreny de la poesia de Pushkin especialment, ha sigut força important. Jo difereixo una mica, però no és qüestió de polemitzar aquí, respecte a la seva idea de la traducció. A mi de vegades em costa, i crec que el que no és bo és que un teòric actuï, és a dir, o actua, o crea, o teoritza. I quan teoritzes deixes de crear, i per tant jo m'acosto més a la idea intuïtiva del traductor, encara que evidentment el professor Alexander Etkin, que no era poeta, però sí mestre de traductors, és un dels que em va explicar fa molts anys aquesta pràctica força parell fèrtil, encara que molt complicada, la traducció en col·lectiu, encara que era un col·lectiu, de, malgrat el seu caràcter dissident, força soviètica. Vull dir, ell era el cap i era el que feia la versió definitiva dels diferents comentaris, de diferents versions dels pobres col·legues traductors francesos que passaven per les seves mans. Per tant, també la traducció col·lectiva té els seus problemes. És cert que, en el meu cas almenys, moltes de les traduccions que he fet jo, i més en el terreny de la poesia, han sigut traduccions a quatre mans, no? Traduccions, i és la tradició russa més extensa, en la que ell, Etkin, de la que ell, Etkin, era hereditari. Etkin, jo crec que el gran problema de la traducció és el de traslladar un món, una cultura, tot un, de fet, una civilització a una altra. Pel camí sempre es perden coses. I Etkin considerava que els elements formals de la llengua d'origen tenia que estar present a la de destí, que és el que han fet sempre els russos. Han traslladat la cultura estrangera als seus motllos. El que rima i ritme eren fonamentals. I independentment de com fos el poeta, es traslladava. Hi havia uns traductors poètics que acabaven d'afinar el que els russos deien el pastrochnik, que devien de ser els esborranys que feien els que sabien les altres llengües. Akhmatova va traduir poesia de coreana i evidentment no tenia ni la més remota idea del coreà, però sí que hi havia un pobre coreà que traduïa a un rus de resultat desconegut el que era aquest text que Akhmatova traslladava als motllos de la seva poesia.
Bé, podríem comentar més coses, però potser tampoc no és el moment de ni polemitzar ni acotar les aportacions que ens ha fet el senyor, el doctor Joaquim Marco. La meva experiència de traducció és molt breu i de vegades és més enllà de la meva voluntat. M'he vist obligat quasi, no?, per la docència de vegades o per la relació amb algun poeta al traduir alguna poesia. La millor manera de traslladar un poeta als estudiants és almenys acostar-los primer a la sonoritat de la seva paraula en rus i després a una mena d'aproximació que pugui donar-li una idea del que es tracta i incitar-lo, que és el que hem fet l'Helena Vidal i jo en el terreny de la literatura, incitar-lo a aquest estrany i difícil i de vegades feliç, agradable tasca de la traducció. He portat unes quantes traduccions que he fet, algunes meves i algunes fetes en col·laboració amb l'Esteve Miralles, unes en català, fetes al català, i unes altres al castellà. Els estudiants, quan els hi parlo de Bulgakov, els hi llegeixo al final de la vida de Mikhail Bulgakov una poesia d'Akhmatova. Akhmatova va escriure bastants obituaris poètics, entre ells el dedicat a Bulgakov i a l'altre a Pasternak. I volia llegir en rus i després en català la meva versió. No sé si comencem en català i després el rus, o primer el rus i després el català. Sí? Primer el rus. Sempre que parlem amb el Ricard, sempre entrem amb el Ricard, és rus, nascut a Rússia, sempre entrem amb aquests elements sindicals de la batalla contra els editors, que és una cosa que nosaltres encara ens barallem entre nosaltres, hem deixat de banda, no?, per les dificultats i després aquesta sensació sempre de viure amb els editors dintre de l'estadi de l'esclavitud. I sobretot el que estem en petit comitè. Bueno, no sé si esclavitud és l'expressió, però sí, en tot cas una relació complexa. No volia entrar en aquest terreny, però més que res remetre'm a tancar-me a l'espai de la creació. Bé, la memòria de Mikhail Bulgakov en Akhmatova així sona més o menys en rus. Вот это я тебе взамен могильных роз, взамен кадильного курения, ты так сурово жил и до конца донес великолепное презрение. Ты пил вино, ты, как никто, шутил и в душных стенах задыхался. И гостью страшную ты сам к себе впустил и с ней наедине остался. И нет тебя, и все вокруг молчит о скорбной и высокой жизни. Лишь голос мой, как флейта, прозвучит и на твоей безмолвной тризне. И кто поверит смел, что полоумный мне, плакалище дней погибших, мне, тлеющий на медленном огне, всех потерявший, всех забывший, придется понимать, поминать того, кто полный сил и светлых замыслов и воли, как будто бы вчера со мною говорил, скрывая дрожь смертельной боли. Això és l'original. Més o menys en català són així. De mi, en lloc de roses a la tomba, en lloc del fum de l'encenser, rep aquests mots. Vas viure amb tal rigor i vas portar fins al final el teu menyspreu olímpic. Entre copes de vi feies broma com ningú, però entre les parets estretes t'ofegaves. Vas deixar entrar la paurosa missatgera i amb ella et vas quedar tot sol. Tu ja no hi ets i al voltant tot calla sobre la teva vida trista i sublim. Només com una flauta la meva veu se sentirà també en la callada cerimònia del comiat. Oh, qui hagués cregut que jo, una beneita, que planyo els dies dels caiguts, que consumint-me lentament el foc, de tots els que he perdut, de tots els que he oblidat, hauria de cantar la mort d'aquell que, ple de vida, de somnis lluminosos i de llibertat, amb mi, com si fos ahir parlava, tot ocultant la dolorosa i mortal tremor. Això és
1940, dedicat a la mort de Mikhail Bulgakov. 20 anys després morirà Boris Pasternak i li dedicarà aquesta poesia. Es deia La mort del poeta, amb una petita cita del propi Boris Pasternak, que «Ktitsa mne atvechit echo», com un ocell em contestarà l'eco. «Умолк вчера неповторимый голос, и нас покинул собеседник рожь. Он превратился в жизнь, дающий колос, или в тончайший им воспетый дождь. И все цветы, что только есть на свете, навстречу этой смерти расцвели, но сразу стало тихо на планете, носящей имя скромное Земли». Callà ahir la irrepetible veu, i ens deixà qui amb el bosc parlava. Es convertia en vida que l'espiga dona i en la fina pluja que ell cantà. I les flors totes que al món hi creixen floreixen a l'encontre de la mort i s'instal·la el silenci al planeta que porta l'humil nom de Terra. Així s'acaba aquesta breu poesia que jo crec que subratlla una de les qualitats fonamentals de Pasternak, aquesta mena d'exaltació poètica constant del que és la natura en la seva obra. Bé, pensant en els temps actuals, una poesia, una altra, però aquesta de Marina Tsvetaeva, he pensat que ja que surt Akhmàtova no pot sortir, de fet hi ha un llibre català, suposo que coneix molta gent, traduïda per Mònica Esgústova i la Maria Mercè Marçal, no? Un recull de poesies. Aquesta és una que em van encarregar una estudiosa de l'obra de Tsvetaeva, dedicada al 1939, és un crit de Tsvetaeva, el 1939, dedicada a Txèquia i a Espanya, no? I així sona en rus. Tindria que fer una veu més ploranera i més de pit. «Os llosi na glasach, os llosi na glasach, plaig gneva i llubvi, o Txèquia в слезах, Испания в крови, о черная гора, затмившая весь свет, пора, пора, пора Творцу вернуть билет. Отказываюсь быть в бедланины людей, отказываюсь жить с волками площадей, отказываюсь быть с акулами равнин, отказываюсь плыть вниз по течению спин. Не надо мне ни дыр ушных, ни вещих глаз, на твой безумный пир ответ один – отказ». Evidentment, ни ритма, ни рима, ни res que era, да, aquesta poesia plena d'ira davant del començament, no?, de la gran catàstrofe de la Segona Guerra Mundial. «O llàgrimes als ulls, d'amor i d'ira al plany, o Txèquia amb plors, Espanya en la sang, muntanya de negró que ocultes tot el món, ja és hora de tornar al creador el bitllet. Em nego a existir en un món inhumà, em nego a respirar al carrer amb els llops, em nego a odolar. Amb els taurons dels prats em nego a nedar d'esquena aigua avall. No em calen ni forats d'orelles ni ulls vidents, al teu món insensat responc amb un refús». Així s'acaba aquesta poesia. Hi ha una poesia que no va aparèixer a l'antologia de Brodsky i que aprofitaré aquesta ocasió per fer-la quasi universal. És on es diu «Fragment inacabat», 1972. Iosif Brodsky. «Во время ужина он встал из-за стола и вышел из дому. Луна светила по-зимнему, и тени от куста, превозмогая завитки ограды, так ясно чернели на снегу, как будто здесь они пустили корни, сердцебиение ни души вокруг. Так велико желание всего живущего преодолеть границы, распространиться ввысь и в ширину, что стоит только выглянуть светилу, какому ни наесть, и в тот же миг окрестности становятся добычей не нас самих, а устремления наших». Acaba aquesta poesia, «Fragmento inacabado», en castellà. «En medio de la cena se levantó y tras abandonar la mesa salió afuera. La luna brillaba como en invierno. Las negras sombras del zarzal
volcada sobre el perfil de la empalizada, se dibujaban en la nieve con tanta claridad que se diría que allí hundieran sus raíces. Alrededor ni un alma, latir del corazón. Tanta es el ansia de todo ser viviente por superar toda frontera, por desbordarse a lo alto y ancho, que basta con que solo asome una estrella, sea cual sea, para que al instante mismo el entorno se torne presa, no nuestra, sino de nuestros sueños. Així s'acaba aquesta poesia. En tinc més, però jo crec que ja n'hi ha prou. Per si de cas.